de manera que anem a sentir quines són aquestes apreciacions. En primer lloc té la paraula el representant del grup de Convergència i Unió, el senyor Carles Sala. Moltes gràcies, senyora presidenta. En tot cas, agrair al senyor conseller, a l'honorable conseller, les explicacions. Aquesta no era una petició per part del grup de Convergència i Unió que vostè es comparegués davant de tots nosaltres per explicar les polítiques d'habitatge. És una compareixença feta a nom propi per part seva, però volem que consti avui novament aquí, ho hem dit en diferents ocasions al llarg d'aquests anys, dos incompliments per part seva de cara a aquest Parlament. L'un, el fet que el Pacte Nacional per l'Habitatge, al qual li demano que quan prengui la paraula no ens torni a convidar a participar-hi, perquè no és el cas, el Pacte Nacional per l'Habitatge determina que els diferents grups del Parlament, amb la Conselleria, constituiran una comissió de seguiment, de caràcter parlamentari, que està evidentment al marge o és diferent de la comissió de seguiment que tenen vostès a bé realitzar amb tots els que han signat el Pacte per l'Habitatge. Per tant, vull que quedi de relleu que aquesta compareixença que avui fa vostè aquí, agraïm tota la dosi d'informació, però que ens hagués agradat que en el marc d'aquesta comissió que diu el pacte l'hagués dut a terme amb una certa regularitat al llarg d'aquests 2 anys, tal com el pacte li manava fer-ho a vostè. Per altra banda, hi ha una altra comissió també del pacte que creiem que no s'ha fet el seguiment oportú, que és la comissió sobre la fiscalitat de l'habitatge. És una comissió que no ens consta que estigui constituïda, o no sé si la mateixa comissió de seguiment del pacte vostè l'ha convertit en una comissió de seguiment de la fiscalitat, d'acord amb l'annex 2, em sembla recordar, del Pacte per l'Habitatge. Per tant, són dos incompliments importants respecte a la cambra parlamentària que creiem que si s'haguessin buscat certes complicitats amb els grups parlamentaris que no hem signat el pacte, segurament la nostra intervenció d'avui segurament a lo millor podria tindre un altre to. Conseller, miri, ja sap, el meu company porta totes les polítiques o analitza totes les polítiques del govern, les anomenades polítiques verdes, si vol, les que fan referència al medi ambient, a l'aigua, al foc, i hem estat aquestes setmanes molt bel·ligerants perquè les coses al llarg d'aquests mesos no han anat gens bé. I estem convençuts també, i sento dir-ho, que en polítiques d'habitatge les coses tampoc estan anant gens bé. Certament hi ha tot un desplegament normatiu important, però vostès quan van redactar i quan van legislar la llei del dret a l'habitatge, quan van pensar tot el Pacte Nacional de l'Habitatge, la situació era ben bé una altra de molt diferent. I vostè ens diu que al llarg del 2004-2009 i especialment, suposo 2004-2010, i al llarg especialment des que hi ha la nova llei del dret a l'habitatge, que hi ha el Pacte Nacional per l'Habitatge, vostès han dinamitzat el sector de l'habitatge. Home, jo tal com està en aquest moment la qüestió, diria que vostès l'han dinamitat, no dinamitzat, l'han dinamitat. Diu vostè que nosaltres, o els governs anteriors, evidentment els nostres, els de Convergència i Unió, tenien una situació abstencionista. Vostès estan duent a terme una situació intervencionista, molt intervencionista. Amb el que estan fent vostès en aquest moment, en el sector, li estan posant el peu al coll a tota una sèrie de persones que ja s'estan ofegant fa mesos sota l'aigua. I no donen mesures d'estímul perquè puguin surar. No els donen mesures, cap ni una mesura d'estímul perquè puguin surar. I molt probablement, si no canvien certes circumstàncies alienes a les pròpies polítiques d'habitatge, ja veurem si no s'acaba produint una fugida de totes aquelles persones que construeixen o han construït habitatge al nostre país. Perquè, tot i que jo sempre li he reconegut que dins del departament, i molt especialment la senyora Trilla, és una persona més que preparada per dur a terme les polítiques d'habitatge, aquí hi ha uns braços executors que han estat nefastos per les polítiques d'habitatge d'aquest govern.
Incasòl i Adigsa són el súmmum de la ineficàcia de les polítiques d'habitatge en aquest país. L'Incasòl tan sols caldria repassar el seu intent d'una de les qüestions més importants que s'hauria de dur a terme en aquest moment, que és alliberar estoc d'habitatge que hi ha en el mercat. I hauríem de repassar què va ser de l'oferta de comprar 500 habitatges en el mercat lliure per incorporar-los al mercat de protecció oficial. Fracàs absolut. Sobre Adigsa n'hem parlat en diferents cops, Adigsa, Agència de l'Habitatge de Catalunya amb la nova llei, sobre la situació dels habitatges públics. Vostè ens ha parlat de tota una sèrie de normativa, Pla Territorial Sectorial de l'Habitatge, ara m'ha diu que el segon trimestre. Si vol, repassem de les actes les vegades que m'ha dit, les vegades que ens ha dit aquest grup parlamentari quan s'aprovava el Pla Territorial Sectorial de l'Habitatge. La principal eina que esdevé de la llei per saber quines i com i on s'han de desenvolupar polítiques d'habitatge en aquest país. I mentrestant s'han programat tota una sèrie d'ARES, això és molt típic, programar i planificar és molt típic de l'honorable conseller Nadal, planificat tota una sèrie d'ARES amb unes perspectives de 20 o 30 anys que ja veurem quina necessitat o de quina manera s'arribaran en el seu moment a desenvolupar o no. Per tant, hi ha tota una sèrie d'esforços de la seva conselleria, de la Conselleria de Política Territorial i Obres Públiques en matèria d'habitatge, que han estat equívocs. Una sèrie d'esforços que no han sabut reorientar-se ràpidament en funció de la nova normativa, en funció de la nova situació del mercat. L'Incasòl, a banda que segurament per qüestió de caixa ja no pot, l'Incasòl ja no construeix habitatge de protecció oficial. I vostès acabaran aquesta legislatura i entre, això ja ho he dit algun cop, i quan repassem el pacte del Tinell, això acaben sent números, quan repassem els acords del govern tripartit 1, pacte del Tinell, i el govern de l'Entesa, pacte 2, tripartit 2, vostès deuran als catalans entre 22.000 i 25.000 habitatges de protecció oficial. I ahir ens surten, direm que ara en farem 15.000. Escolti, si ja les xifres del propi Pacte Nacional de l'Habitatge no s'estan complint. I entenc que és molt difícil, amb la situació en la qual vostès els han deixat, que ho compleixin els promotors, aquests habitatges de protecció oficial. Però és que l'administració, per substitució, tampoc els està executant. I escolti, vostè dirà que nosaltres teníem una posició abstencionista, però jo segueixo insistint. En els governs anteriors era molt més fàcil accedir a un habitatge que en l'actualitat. Perquè tot i els convenis seus amb les 19 entitats financeres de banc i caixes, tot i amb les addendes perquè era clamorós que no complien amb els compromisos aquests bancs i caixes amb el govern de la Generalitat. Tot i amb això, els bancs i caixes segueixen tenint l'aixeta tancada, el finançament perquè la gent pugui acudir a l'adquisició d'un habitatge. Evidentment que puja el lloguer. Com no ha de pujar els contractes del lloguer si la gent no pot adquirir un habitatge? Política d'ajustament de preus d'habitatges de protecció oficial. Ho hem dit també diferents cops. Els preus de protecció oficial, especialment el concertat, estan per sobre del mercat lliure en aquest moment. I serà molt difícil, que no sé que s'hi posi l'Incasòl, vostès puguin construir o fer que els promotors construeixin amb tota la normativa nova que han tret d'exigències mínimes dels habitatges, serà molt difícil que els promotors privats amb aquests preus puguin, o amb preus inferiors, puguin construir habitatge de protecció oficial en el futur. Conseller, tindríem discurs per molta estona sobre la política d'habitatge, per molta estona. Però insisteixo, crec que més enllà de les polítiques de subvenció, que han estat extenses, la política que ha d'afavorir el dret a l'habitatge que se persegueix amb la llei, en aquest moment no tan sols no s'ha aconseguit, sinó ans ve el contrari, sinó que dia que passa, dia que es dificulta el dret a l'accés a l'habitatge per part de la ciutadania. Gràcies, senyor Sala.